La ratafia ha fet créixer tot un poble i és que Santa Coloma de Farners ha estat el punt de trobada dels amants d'aquest licor de nous i herbes. Una edició més, en aquest cas la número 31, ha fet acabar un cap de setmana amb una excel·lent resposta del públic. La ratafia té la seva festa particular cada any a Santa Coloma de Farners. Aquesta edició encara ha estat més exitosa. La crescuda i popularitat del producte converteixen la Fira de la Ratafia en tota una celebració multitudinària. I és que enguany han passat per aquesta fira 20.000 persones. No s'han volgut perdre totes les activitats programades des de dijous passat fins ahir. Concerts musicals per amenitzar el fi de festa, com el concert de Falsterbo Marí, o bé el concert de Kids, sopars, expositors amb ratafia, la primera cursa de muntanya, la fira de productes artesanals, concentració...